Sí, doctor. Perdoni que no tinc el llit fet, Però és que ja em comprendrà. M'he espantat molt quan he vist tota aquesta sang. Jo no sé si seré capaç de netejar-la. Potser m'hauré de canviar de casa. Sí, és aquí, al costat del llit. Té una destral clavada al crani. Vol examinar-lo? I tant, examini'l. Un accident ben absurd, oi? S'ha girat mentre dormia i ha caigut damunt de la destral. Sí, la destral és nostra. Normalment la tenim a la sala, al costat de la llar de foc, per tallar la llenya a trossos. Que com ha arribat aquí? No en tinc ni idea. Potser ell mateix l'ha portat. Potser pels lladres. Últimament hi ha hagut robatoris per aquesta zona, robatoris violents, I aquesta casa està molt aïllada. Vol trucar? Una ambulància, esclar. A la policia? Però a la policia per què? Però si ha estat un accident. Simplement s'ha girat i ha caigut damunt de la destral. Ja ho sé que és estrany, però, miri, d'accidents absurds n'hi ha cada dia. Doctor, no es pensarà que jo he deixat la destral al costat de la tauleta perquè hi caigués al damunt? Es creurà vostè que l'he empès jo i després m'he quedat dormint tan tranquil·la? Al meu llit, per fi, sense els seus roncs i la seva olor? És veritat que he dormit bé avui. Feia temps que no dormia tan bé. No m'he llevat fins les 8 del matí. I he mirat per la finestra i feia vent i una miqueta de núvol. De fet, semblava que anés a ploure. A mi m'agrada molt la pluja. Si feia un dia meravellós. No sé, em sentia com alleugerida, com alliberada d'un pes que fa molt temps que tens al damunt, sap? I m'he girat i he vist l'accident. I de seguida l'he trucat a vostè. Jo crec que hauria de trucar una ambulància perquè s'emporti el cos, Com? Que l'ambulància és per mi? Però si jo estic bé, si no m'he fet res... No, aquests esquitxos de sang són de l'accident, suposo. Aquest m'agrada.